Nois, m'heu enganxat aquí fent una obra d'art. Bueno, l'he titulat Paper arrugat número 3. Amb això pretenc donar-li una visió crítica cap a aquesta societat opressora que ens envolta, cap a un món que... no cola, oi? Bé, en fi, és que hem visitat la primera exposició que es fa a la Sala d'Art Jove i, clar, jo no volia ser menys, però bé, en fi, que la Laura hi ha anat. Ai, Eli, quan et queda per aprendre? Mira, potser veient el report d'avui t'inspires una mica per la pròxima obra. T'ho dic més que res perquè avui coneixerem a 5 joves artistes que inauguren la seva obra en una exposició de la Sala d'Art Jove sobre música. Què? Us interessa conèixer la seva obra? Pels que encara no han passat per la Sala d'Art Jove, què s'hi pot trobar aquí? Exposicions d'artistes joves que estan sortint de l'etapa de formació i que estan en el seu procés cap a la professionalització. Què ens vols explicar amb la teva obra? Jo la vaig començar a preparar com si fos com una espècie de diari, no? De com passava el temps a Barcelona, la música que escoltem, que ha passat d'un dia a l'altre, ha passat un grup i ningú se n'ha assabentat ni res. Amb el treball de la Mary Cuesta i tota l'organització i això, va anar derivant una mica en el tema de com ha anat evolucionant el que és tot el tema d'això, de les discogràfiques, com han anat canviant, no? Ens expliques una mica les teves obres que tens aquí exposades? Són dues instal·lacions, una és en vídeo i l'altra és en so només. Una tracta el tema de les multinacionals i com la cultura de la publicitat envaeix tot el nostre món. I l'altra aborda les noves formes d'art més conceptual, que són antigues, de fet, però que molta gent encara les veu com a noves. Vosaltres trieu un artista, no és que li doneu només l'espai per exposar, sinó que a més li oferiu un tutor que l'ajudi a orientar la seva obra, no? Sí, bueno, aquesta és l'aposta, o sigui, que no és només una sala d'exposicions, sinó que és una sala per poder formar-se i per tenir aquest seguiment i poder tenir aquest primer contacte per fer el pas després al món professional. ¿Quién es la feina de un tutor, de una exposición? Lo que hacemos los tutores es, con esa serie de seleccionados, organizarles una exposición. Una exposición en la que ellos se sientan cómodos y en la que además pues, sea como pues, una manera de tomar en contacto, de toma de contacto ya con un ámbito más profesional y una formalización más profesional de su obra. Quina relació és la que has tingut amb el teu tutor? Perquè aquesta figura del tutor és una cosa novedosa, no? Per mi ha estat una mica raro perquè, clar, sempre he anat com... Vas investigant tu mateix sobre les teves coses, però ningú... no et pares com a pensar, no? I llavors ella fa una reflexió diferent de la que fas tu de la teva obra. Llavors et porta com per un camí que igual tu no t'havies ni plantejat, no? Aquesta figura del tutor no és gaire comuna, no, en les exposicions? No, aunque en realidad, en este caso, la figura del tutor es muy parecida a la del comisario. Lo que pasa es que la del comisario sí que es una figura que vehicula más su discurso en función a unos artistas y el tutor es al contrario, los discursos ya te vienen dados, los artistas ya han sido elegidos y entonces tú tienes que hilar algo en función de lo que te han dado ya. Quins camins s'han de començar a seguir per començar-se a introduir? Enterar-te de per on es mouen les noves propostes artístiques, quins són els llocs i sí, sobretot informar-te en exposicions, mirar per la web, o sigui, informar-te. Aquest tipus d'exposicions així tutoritzades és un punt entremig entre l'escola i el món professional? Està molt bé perquè t'ajuda després com... O sigui, a partir d'aquí ara tu ja tens alguna cosa per ensenyar.